vos que nombra els dies més solejats? Baix d'un balconet. O baix d'una porxaeta. Baix d'un arbre, per exemple. A banda de proporcionar-nos ombra, també tenen altres beneficis, com per exemple la reducció de la temperatura o la millora de l'oxigenació. Parlem avui del Pla d'Ombres, un pla basat en dues actuacions, plenar d'arbres la ciutat i crear una anella verda al seu voltant. En què ens beneficia la ciutadania i a la fauna? I tot i que l'ombra s'està molt bé, anirem a buscar el sol a l'edifici Tossal per parlar d'una instal·lació de plaques solars a Gandia. Amb només 36 panells es poden estalviar fins a 5.000 euros de la factura anual. M'acompanyen a descobrir tots els colors del Pla d'Ombres i l'energia solar? Estan repartits per tota Gandia, tot i que no és massa habitual que es parem atenció. Ens miren des de més alt o més baix i donen color als nostres carrers i passejos per la ciutat. I no obliden tampoc que ens proporcionen ombra els dies més solejats. De què parlem? Del Pla d'Ombres. El Pla d'Ombres és molt fàcil, al final. És una estratègia a nivell de ciutat que té el Departament de Medi Ambient per a plenar absolutament la ciutat d'arbres. En aquest mateix programa hem parlat moltes vegades de l'anella verda, que és aquest cinturó, no?, que ens protegeix, no?, que delimita tota la interfície entre l'urbà i lo natural, que ens protegeix del canvi climàtic i dels efectes, no? Això és dins de la ciutat. Així com l'anella verda és al voltant de la ciutat, el Pla d'Ombres efectua tot el seu desenvolupament dins de la ciutat. El que pretenem és que l'anella ens protegisca la part de fora i per dalt, no?, dins de la ciutat, tot estigui tapat d'arbres. Un clar exemple és, per exemple, esta zona on estem, que és una zona de nou desenvolupament, on hem plantat milers d'arbres i on les zones verdes es veuen que són molt àmplies, no? Aquesta és una màxima que estem fent a tots els llocs, a cada carrer que s'asfalta de nou o que se té que remodelar, on no hi havia arbres, se col·loquen arbres. Per tant, l'estratègia és claríssima, és plenar d'arbres, tindre l'arbre com un aïllat per a refugiar-se, per a protegir-se de les altes temperatures, bàsicament. Parles de combatre les altes temperatures, també has esmentat abans l'emergència climàtica. Quins beneficis té el plantar arbres des de la ciutat? Clar, s'ha demostrat a tots els nivells, en els estudis que s'han realitzat sobre aquest tema, que les ciutats són com una illa de calor. Fa molta més calor dins de la ciutat que fora de la ciutat. La forma claríssima, la tecnologia, més la millor tecnologia que tenim per a refugiar-nos d'aquesta temperatura són els arbres. Tu te poses baix d'un toldo i no fa la mateixa frescor que te fiques baix d'un arbre. Per tant, l'objectiu principal és reduir la temperatura de la ciutat. A més, tu saps que un arbre genera l'oxigen, està plantat sobre terra i, per tant, quan plou hi ha una infiltració que recarrega els aqüífers. És una zona que no està sellada, no hi ha formigó i, per tant, tots són avantatges. Però sí, evidentment, el principal objectiu és reduir la temperatura de la ciutat perquè tenim unes temperatures altíssimes en estiu. O sigui, que ens proporcionen ombra o milloren l'oxigenació de la ciutat, això pel que ens beneficia a nosaltres, a la ciutadania, però hi ha la fauna que conviu amb nosaltres? Sí, efectivament. A nosaltres, com has dit, ens redueix la temperatura i neteja la contaminació, la pol·lució, perquè l'arbre s'alimenta molt del CO2, no?, de lo que emitixen els cotxes i ens tornen oxigen. Però fas un apunt molt interessant perquè és veritat que en els últims anys estem millorant molt la biodiversitat d'aixòs arbres que plantem, no? En aquesta zona, per exemple, hi ha més de 1.000 arbres plantats, s'han triat 14-15 espècies. Això afavoreix molt a la fauna, com tu deies, a diferents tipus d'insectes que li agraden un tipus d'arbre o l'altre, i això també ve als ocells i per millorar, en definitiva, aquesta qualitat de la biodiversitat urbana, no? Cada vegada prenen més importància els espais verds en les ciutats. Això va acompanyat d'un canvi en el model urbanístic? Ara, quan se desenvolupa una nova zona, precís ha de portar uns metres quadrats que siguin de zona verda
i a més tota una sèrie d'infraestructures com en este cas que te mencionaven, infraestructures destinades a la mobilitat sostenible, carrils bici, zones peatonals, refugis climàtics i molta zona verda, molt de arbre per a protegir-nos, en fi, per a anar canviant aquest model que portem de destrucció, no? La mobilitat sostenible ajuda també a que les ciutats no estiguen tan contaminades i per tant reduïsquen aquesta temperatura, perquè al final tot el que tenim que fer així en el canvi climàtic és reduir les emissions per a baixar la temperatura. Anem cap a aquest model urbanístic en què cada vegada es plenarà més de verd les ciutats, però precisament en el seu origen ja era en natura. Sí, aquesta és una tendència que no hem pogut escapar. El creixement, diguem, social de les urbes, no? De les ciutats, ha fet que ens mengem molt de territori, no? Moltes vegades aquest creixement ha sigut desordenat i sense planificació, i és quan realment li fa molt de mal al territori perquè s'ha actuat en zones d'un alt valor i que no hauria haver-se fet, no? I per tant s'han destruït molts ecosistemes i zones que haurien estar totalment protegides. És cert que ara n'hi ha tota una sèrie de legislació que no existia als anys 70 o 80 quan es van fer les grans ordenacions del territori, que el que fan és tindre una avaluació ambiental de cada projecte. Això no vol dir que tot siga perfecte avui en dia, també n'hi ha molts projectes que malgrat que s'avaluen, les mesures compensatòries o les mesures correctores no són suficients i de vegades encara estem fent barrabassades, no? Ara mateix n'hi ha un canvi de la llei de costes que, al meu parer, sembla tot un despropòsit, no? Perquè torna a ficar a disposició de l'especulació algo que ja s'havia protegit abans. L'anella verda, a més de ser aquesta funció ambiental i de protecció, té una funció claríssima, que és la de fer un límit al creixement urbanístic de la ciutat. I en aquest sentit, Gandia té clar que a partir d'aquest cinturó verd d'anella ja no se podrà seguir construint, que hem de quedar-nos dins d'aquest cercle, perquè el que més és natura, és un ecosistema molt valuós, Gandia tenim molta sort, i per tant hem de protegir-lo i seguir en la línia en la que estem ara mateix. Estem així al sostre de l'edifici del Tossal, del carrer Tossal. Realment així tenim a la Universitat de València, tenim al Cefire, tenim el Centre de la Dona. És aquest edifici que el tenim conegut. Perquè ha sigut el primer edifici on hem fet una de les primeres instal·lacions de plaques solars dins del que són els projectes de la transició energètica que hem iniciat el govern de la ciutat. En aquest cas, aquesta instal·lació ha sigut subvencionada per la Diputació de València. Pràcticament un 85% del preu total ha sigut subvencionat, costava 21.000 euros la seva instal·lació. Ens dona una potència de 16,5 kW pico i realment és una instal·lació de 36 panells, que són els que tinc ací darrere. Mireu que només amb aquesta instal·lació, que podíem dir-ne, és una instal·lació menuda, és a dir, no estem parlant d'una instal·lació molt, molt gran, ja estem estalviant pràcticament 5.000 euros del que seria la factura anual. Aquest ha sigut un poc com el tret d'eixida, és a dir, estava clar que ens havíem de plantejar començar a introduir efectivament, pues en aquest cas, energia solar per a rebaixar el que és el consum. No sols una qüestió econòmica, el que pensem és que és el més important ens ha fet reflexionar i per tant ja hem mobilitzat 750.000 euros del pressupost municipal en la instal·lació de 11 edificis més a la ciutat de Gandia que després van a escalar perquè en 11 instal·lacions anem a poder abastir d'energia pràcticament 30 edificis de la ciutat. Al final del que estem parlant és d'una transició verda, és a dir, estem parlant de rebaixar també el consum, perquè al final això fa que emitim menys CO2 a l'atmosfera. L'objectiu final sempre és, jo crec que en totes les qüestions de medi ambient, tenir una ciutat cada vegada més saludable.